tenint ocasió d'acabar-lo donant-li un sentit com a espai escènic, musical, totes aquestes coses, no? I sense oblidar que estem en el paradigma de l'escola industrial. Avui hem volgut explicar amb el diputat de la presidència Jordi Martí la tasca que fa la Diputació de Barcelona en quant a la seva relació bilateral amb la ciutat de Barcelona. La demarcació de Barcelona té l'objectiu de cobrir 311 municipis, però és veritat que amb el municipi de Barcelona la relació ha de ser i és diferent. Ho hem fet en un lloc especial, en un escenari que per nosaltres és molt icònic, que és amb aquest futur Paranimf Auditori Albert Einstein que hi haurà aquí a l'Escola Industrial. I per tant, hem volgut demostrar que totes aquestes inversions que la Diputació de Barcelona fa a la ciutat de Barcelona doncs estan fent realment visitant les obres que a la tardor estaran acabades d'aquest auditori Albert Einstein que tindrà a la ciutat de Barcelona per tal que els seus ciutadans i ciutadanes, però també les entitats d'aquesta ciutat puguin gaudir i disfrutar. Per altra banda, dir-los això, que la notícia d'avui és informar-los de que en el període 2015-2019 la Diputació de Barcelona ha fet una inversió a la ciutat de Barcelona de 275 milions d'euros amb múltiples actuacions vinculades al món dels serveis socials, del turisme, de la cultura, del patrimoni, amb múltiples equipaments i, per tant, el que volem posar en valor és la tasca que es fa des d'aquesta administració supralocal, no tan sols a tot el territori, sinó també a la ciutat de Barcelona. Era molt important descobrir aquesta capa d'invisibilitat per explicar també als barcelonins i les barcelonines la gran quantitat de recursos que aquesta administració està invertint en la ciutat de Barcelona. I per tant, dir-los que també tenim la sort de col·laborar amb més de 1.000 entitats de la ciutat, per tant, el motor de la ciutat, que són les seves entitats, doncs tenen també la gasolina, que són les aportacions econòmiques i d'altres tipus que fa la Diputació de Barcelona amb aquestes entitats que fan viure i créixer el nostre teixit associatiu, que és un dels valors que també com a Diputació de Barcelona volem preservar. Per tant, amb una història més que centenària, avui, als principis del segle XXI, nosaltres volem posar en valor la gran feina que s'ha fet i la que es vol seguir fent. Per tant, dir-los que el 2019 aquestes inversions seguiran creixent, per tant, el 2019 la informació que els hem donat, aquesta informació no contempla les inversions que seran el 2019, però que sabem que n'hi haurà moltes més i, per tant, que només podem explicar que bones notícies, que és que s'ha fet una bona feina, però que es continuarà fent una gran feina a la ciutat de Barcelona. Complementant el que deia el president, la Diputació no solament té aquesta voluntat de continuar col·laborant lleialment amb l'Ajuntament de Barcelona a través del conveni que tenim signat des de fa uns anys i que anem actualitzant amb addendes anuals, sinó que el que vol és projectar-se cap al futur. I no solament amb les qüestions que sempre ha fet la Diputació, sempre, especialment amb aportacions econòmiques per equipaments culturals, patrimonials, sinó també del servei directe a la ciutadania. Serveis directes a la ciutadania i especialment a la ciutadania més necessitada. Per exemple, a través de l'ampliació del parc de pisos socials que són gestionats per entitats del tercer sector social. Per tant, partenariat d'aquest nivell que és el que volem i volem continuar en el futur. També prestem i continuarem prestant serveis assistencials directes a col·lectius com persones amb drogodependències, amb el nostre centre del carrer Sant Honorat, o el programa Respir a Llars Mundet. Un programa Respir molt important pel que passen centenars i centenars de barcelonins cada any, que són les persones que necessiten suport perquè són persones que tenen la seva cura familiars, siguin familiars sense autonomia o malalts. Per tant, també fem una èmfasi especial amb l'atenció a les persones i als col·lectius més vulnerables. Però també pensem en el futur amb gran i amb grans equipaments, com deia el president, doncs amb aquest futur auditori del Paranimf d'aquí de l'Escola Industrial. I moltes altres coses que continuarem fent, sempre, repeteixo,
de manera lleial i col·laborativa amb les administracions i els governs actuants al territori, especialment amb l'Ajuntament de Barcelona i també amb la Generalitat de Catalunya. Per tant, la Diputació de Barcelona és un soci molt important de primer nivell, no sempre prou reconegut i prou conegut per la ciutadania, i per això avui també ho fem, això. Volem que la gent sàpiga que darrere de les iniciatives i actuacions com fan, com per exemple l'Ajuntament de Barcelona, amb una qüestió molt emblemàtica que és les obres de Glòries, que quan passem per allà veiem durant anys i anys, doncs que les coses són complicades, no?, de fer i de gestionar, doncs aquí a darrere, o ensorrats, no sé si s'ha de ser ensorrats, o allà a sobre, hi ha 28 milions d'euros de la Diputació per fer possible una de les més grans transformacions urbanístiques que es donaran, que es faran en el present i en el futur a la ciutat de Barcelona. Per tant, estem amb el petit, estem amb les persones, però també estem amb les grans infraestructures culturals, patrimonials i d'infraestructures generals com són aquestes de comunicació a les Glòries.